té dues parts, la primera part és més teòrica, i explico quines condicions s'han de donar perquè perquè expliquem els contes doncs, de manera reeixida. No? En definitiva, l'important és la comunicació d'aquest conte. Aquest conte que t'ha agradat molt, doncs, què has de tenir en compte a fi i efecte de que l'oient doncs, rebi tot allò que tu li vols comunicar. No? I la segona part, bueno, llavors el que faig és fer unes lectures amb errors, o sigui, no complint aquestes condicions i llavors veuen, per exemple, si vas massa ràpid o vas massa lent o no dematitzes o aquell conte no t'interessa, aleshores l'oient doncs, no capta tot allò que tu vols comunicar. I després, bé, la segona part, on jo explico dos contes bastant impactants, explicant-les de la millor manera possible per veure com si es donen aquestes condicions, doncs la cosa funciona, no? La lectura és essencial, sobretot en el món d'avui dia, en què tot es va unificant tant, a través de, no sé, sobretot els mèdia també, tots tenim la mateixa visió de les coses, jo crec que la mirada ha de ser plural. I aleshores el llibre encara és una d'aquelles coses que és molt personal i particular, no? I aleshores, doncs, crec que ajuda a vertebrar la teva personalitat i a descobrir trets propis i no que acabis siguent doncs, un clonat d'una espècie de manera de ser col·lectiva, no? Però llavors hi ha una cosa que, a més d'una eina de formació, no? De vertebració de la personalitat, també és un goig, un plaer excepcional. No? O sigui, jo crec que la gent que llegeix té una altra eina per sortir de la monotonia o de l'avorriment i quan una cosa t'agrada molt necessites compartir-la, precisament. I llavors el que explica contes, en definitiva, està traslladant aquella emoció que ha sentit els demés per compartir-la. Jo crec que això és fonamental, no? Fantàstic! Nosaltres hem perdut aquesta innocència i aquesta gràcia, aquesta màgia. Això és una màgia, que aquestes 28 lletres es puguin barrejar de tal manera que ens expliquin històries tan fascinants.